com saben, els ajuntaments podem comptar amb personal eventual per realitzar funcions de confiança i assessorament especial. En aquest sentit, l'Ajuntament d'Olot podria, pel seu nombre d'habitants, podria tenir fins a 7 càrrecs de confiança o 7 càrrecs eventuals. En el passat mandat en teníem 3, i en aquest mandat, amb aquesta nova dedicació i organització que fem, i tinguent més regidors amb dedicació, passem a un. I per tant, el que fem és mantenir la figura del gabinet d'alcaldia, amb aquesta retribució de 45.000 euros bruts anuals, i bé, amb una sèrie de funcions que tenen aquí, donar suport a assistència a l'alcalde, acompanyament en representació institucional, coordinació de l'àrea de secretaria d'alcaldia, coordinació de l'activitat dels representants de les diferents àrees d'organismes, definir estratègies d'execució del programa de govern, seguiment de les polítiques institucionals i de govern i avaluació dels resultats, definir tota l'estratègia de comunicació institucional de l'Ajuntament, entre altres funcions. En primer lloc, ens alegrem que haguem passat només amb un càrrec dels 7 possibles, i en segon lloc seguim amb el de sempre. A nosaltres no ens agraden que es puguin escollir persones a dit o així de forma personal. Nosaltres som més partidaris de fer les coses en concurs públic i de manera oberta i transparent i accessibles per tothom, però això en tot cas és la nostra opinió. I l'altra cosa, en aquest cas, doncs, hem vist que aquesta persona portarà l'estratègia comunicativa de la institució, de fet ja ho ha estat fent, no?, anteriorment, i considerem que per un cantó ho ha fet molt bé, però hi ha una altra cosa que no, que ho hem dit més d'una vegada i que ho aprofitem per repetir-ho, que en aquest cas nosaltres entenem que aquest paper hauria de ser la comunicació de tota la institució, no només de l'equip de govern, que sí que està bé, que comuniqui què fa l'equip de govern, però nosaltres ho entenem com una persona que també ha de transmetre el que fan els regidors i regidors de l'oposició, i això no ho hem vist, al llarg de l'anterior mandat, i considerem que és un bon moment per a nivell de xarxes socials, a nivell de comunicació, tot el que es faci sigui d'una manera més plural, més oberta i que sigui per tothom. Bàsicament perquè l'Ajuntament nosaltres l'entenem com a 21 regidors i regidores en lloc d'11. Llavors creiem que és un bon moment per dir això, i a partir d'aquí nosaltres, pel motiu que he dit abans, el fet que no sigui concurs públic, en aquest cas no hi votarem a favor. Votarem a favor d'aquesta proposta, evidentment, i a més a més els felicitem per aquest esforç que han fet de contenció en el que és el personal eventual. A nosaltres ens donava la sensació que amb els regidors amb dedicació que tenien aquesta vegada mantindrien, doncs, el càrrec de confiança que tenien a nivell de comunicació, però aquí veiem com un totum revolutum de funcions entre comunicació, cap de gabinet polític, protocol, i per tant no ens queda massa clar aquest perfil, i d'entrada nosaltres ens abstindrem. Efectivament, ho ha explicat el senyor Vayreda, podríem disposar de 7 persones eventuals de contractació, és el que ens permetria la llei pel nombre d'habitants que té la nostra ciutat per l'Ajuntament. Estem en un principi del mandat, ens hem organitzat d'una manera que pensem que podrà ser efectiva, però sí que deixo la porta oberta, i m'estimo més dir-ho el primer dia, que si acabem necessitant algun tipus de suport durant el mandat complementari, especialment en temes comunicatius, doncs bé, l'haurem d'afrontar. No sé si arriba un moment i veiem que no som capaços d'anar bé o tot el bé que voldríem en aquests moments, doncs més endavant podríem fer alguna proposta més en aquest sentit. Però ara d'entrada pensem que és la manera de funcionar, pensem que ens en sortirem bé d'aquesta manera, però sí que no volia deixar tancar, perquè habitualment els càrrecs eventuals, tot i que en el mandat anterior també es van veure modificats dues vegades, un per solucionar un tema que tenia a veure amb la residència Faber i la impossibilitat de contractar, perquè vostès saben que les contractacions amb l'obra i servei són complexes, en aquell moment ho vam haver de solucionar d'aquesta manera, i també quan es va aplicar el 155 i vam trencar el pacte que vam necessitar un suport, és a dir, a vegades les coses canvien en el funcionament de l'Ajuntament, això pot ser que es produeixi, de moment ho afrontem d'aquesta manera, però deixant la porta oberta que en el futur potser sigui necessari complementar amb una segona persona algun i ocupar alguna d'aquestes 7 places que avui proposem ocupar-ne.